Hola, guapos. Mira, ja tornem a ser aquí. Avui la mare ens porta una recepta molt fresca per l'estiu, ara que és època de sardines, i crec que us agradarà moltíssim. Va, comença, guapa. Sardines, netes i polides, sal, pebre, farina i oli. El secret d'aquesta recepta és que l'hem d'enfarinar, però només per fora, perquè com que les hem de doblegar, si li posem farina per dintre no se'ns poden plegar, perquè després les omplirem de pesto, però que serveix per fer de tot aquesta salsa. Pasta, tonyina. Veus, l'hem de coure així. Mig doblegades. Sí, perquè llavors les hem d'omplir de pesto. I llavors jo a la planxa del costat i faré unes patates a la planxa per acompanyar-les. Que es cogui. A l'acompanyament, que és unes patates amb pell, que ja estan bullides, les tallem i posem sal i pebre i les fem a la planxa. Per acompanyar amb la sardina al pesto i donen molt bon gust. Una mica de sal i pebre. Veu, va agafant aquest color doradet. Rectificarem de sal i pebre aquí una mica. Les tens a punt d'omplir, Monica. Llavors, amb molt de cuidado, sense cremar-vos, les heu de farcir i ja les podem posar al plat. Però ja es veu, que és boníssim aquest plat. I la pesto pensem que hi podem fer pasta, hi podem fer tonyina, hi podem fer un bistec, sobretot pasta. És un altre bàsic, el pesto, que si el tenim fet, ens soluciona tot. Aquí teniu el plat i tirarem una mica un rajolí d'oli sobre les patates, d'aquest d'embargalló, que és un arroquino molt bo, i espero que us agradi.